veritat és que almenys segur que de la Fundació Mals de l'Alumnat pensa el mateix, que estem àmpliament satisfets. No únicament perquè l'objectiu que es pretenia s'ha complert plenament, sinó perquè la qualitat literària del conjunt és extraordinària, com no podia ser d'altra manera amb els autors que tenim. L'acte de presentació dona el tret de sortida a aquest recull de 9 contes diferents, a través dels quals el lector pot descobrir i viatjar a través de la vida de persones amb discapacitat, posant-se a la seva pell i vivint en primera persona totes les sensacions, decepcions, alegries i frustracions. Eren temps difícils per a l'amor eròtic entre dues persones amb síndrome de Down. La societat encara no havia entès que l'evolució positiva de les expectatives vitals d'aquestes persones també passava per les relacions de parella. La Montserrat i el David no es podien passar la vida anant al cine i donant-se la mà. Les seves limitacions eren mentals, no afectives. Doncs ha estat un privilegi participar en aquest llibre i veure com altres persones s'interessaven per aquest tema que d'alguna manera a mi m'ha tocat molt de prop a través de la meva filla Gina, però que persones de fora d'aquest món, escriptors, feien aquest exercici de posar-se a les nostres pells, no? I això és el que m'ha agradat més, no, diríem. Doncs em sembla interessant, em sembla un exercici literari curiós, perquè al final tots ho hem tractat amb el nostre estil, però es pot llegir com una novel·la, el llibre, perquè és la vida d'una persona des de que neix fins que es fa gran, i per tant aquest únic protagonista que hem compartit entre tots espero que convenci a molts i que obri els cors a molta gent. Vaig trobar molt difícil no posar-me a la pell d'una persona amb problemes amb una disminució psíquica, perquè això no era complicat, sinó triar dintre de la multitud, de la grandíssima varietat de diferències, quina agafava. Vaig agafar quan un es fa vell, no? I vaig pensar que davant de la bellesa segurament no hi ha gaire diferència, sinó que és el terror d'enfrontar l'última etapa de la vida. Fer-se gran, de la Margarida Anitzeta. Quan el va conèixer, ja fa molts anys, la Rosa se'n va enamorar de sobte, així com apareixien els llampecs que travessen el cel durant la tempesta. I la vida els havia unit, els ha atrapat amb la força d'un llamp. De seguida va veure que en Tomeu era especial, ferm de conviccions i de caràcter, però també voluble, aspre a voltes, però sovint dolç i sensible, feliç. Va aprendre a estimar-lo en els seus alts i baixos i provant d'entendre'l s'anava entenent ella mateixa. Mira'm, contes de vides especials, ens obre els ulls a la diferència, la qual ens fa únics, irrepetibles i especials.